l'anàlisi de l'últim partit, l'estat de l'actualitat arlequinada, sortejos. Els arlequinats opinen a l'espai de debat del Tribuna Preferent, amb Pau Vituri. Què tal, com esteu? Benvinguts al Tribuna Preferent de Ràdio Sabadell. Benvinguts a aquest programa número 26 de la temporada, a l'antena de la 94.6, també al nostre canal de Twitch, que veig ja que rebem els primers comentaris al nostre chat. I com sempre, i com ja podeu aquí veure sobreimpressionat, doncs ja sabeu que participar té premi amb aquesta comanda a Roman Pizza o també els productes de marxandatge del Centre d'Esport Sabadell. Bé, després de l'empat d'ahir de l'equip contra el Real Murcia, aquest empat sense gols en un partit amb poquetes ocasions, un partit on tots dos equips van estar ben plantats defensivament, però potser doncs, va faltar això, l'espurna de les ocasions, l'espurna del gol, i una espurna que qui la va provocar, bàsicament, qui va provocar l'incendi pràcticament pel que fa al públic que hi havia ahir a l'estadi de la Nova Creu Alta va ser l'àrbitre, Alonso de Ena Wolf, el col·legiat aragonès, que amb les seves decisions va treure de polleguera tothom, amb aquestes 11 targetes grogues que va ensenyar en total, amb alguna acció rocambolesca, com per exemple la del vot neutral, però especialment amb aquest penal no xiulat al minut 18 de la primera meitat en aquesta acció d'Alberto Fernández, que clarament doncs, és derribat per part de Julio Gracia, l'àrbitre a un pam, a escassos metres de la jugada, i no va considerar penal en aquesta acció. Bé, molts comentaris, eh? Alguns que diuen ja, com el Dani, que quin àrbitre més dolent ahir. Avui, doncs, insistim que aquesta primera part de la tertúlia segurament estarà monopolitzada per l'àrbitre d'ahir, per Dana Wolf, que amb aquesta acció en concret, doncs, bé, haguessin quedat molts minuts per endavant, la cosa és evident, però va condicionar el guió del partit. Com ara posava aquí, Roger Manet, no us preocupeu, que de seguida tornem a les dues càmeres, que ja se me'n va el cap cap a l'altra banda. Cosetes del directe. Vinga, va, som-hi amb aquesta tertúlia que tenim avui aquí amb l'Oriol Miralles, que repeteix. Hola, Oriol, què tal? Bona tarda. I amb el Gerard Riera, que s'estrena. Què tal, Gerard, com estàs? Hola, bona tarda. Benvingut. De seguida saludarem també el Javi Maíquez, que el tenim via Skype. Fas que sí... Sí, mira, doncs ja el tenim aquí en pantalla. Javi, què tal? Com estàs? Bona tarda. Buenas tardes. Bien. Doncs, con ganas de... una preferent de Ràdio Sabadell. A veure, va, el Roger Capella diu per aquí penal claríssim. Curteta i al peu, la primera. Penal, no penal... Sí. És que fa cosa fins i tot preguntar-ho avui, eh? Gerard, tu dius que sí, eh? No, sí. Jo vaig veure el camp bastant clar, em va sobtar bastant que no el pitessin, però és que havia repetit, bueno, és penal, no hi ha més. Oriol. Ho feia una mica la pregunta, no? És a dir, per la memòria tots i les repeticions avui que han sortit també per Twitter, també les repeticions de la jugada era bastant obvi que toca, no hi ha pelota i no sé què veu l'àrbitre. Javi. Jo, a veure, jo en el campo l'impacte, la patada en si no la veo. Lo que pasa que sí que veo la reacción del jugador del Sabadell cuando era tan desproporcionada porque intuía que había habido contacto. Clar, és que al final aquí la greujant o per sort nostra o per fer-nos més mala sang és que ahir, ho hem explicat a l'Hotel Suís també, hi havia unes càmeres super slow de TV3 que la jugada es veu claríssima que és penal i que hi ha impacte, però el més flagrant segurament és que l'àrbitre està a 3 metres de la jugada. Molt a prop, és a dir, no sé, és que al final també la consecució de fets, quasi el penal, quasi les targetes, potser arriba a ser un altre moment, un altre àrbitre que no portem potser dos, tres targetes ja, i diem, bueno, mira, escolta, potser vol tantejar i tal, però bueno, penalti és si no toca la pilota i tenia l'Alberto la pilota per inclús poder xutar, llavors, senzill. En aquest sentit, no,
una discussió. I sobretot també, Gerard, Javi, aquesta estadística, no? Que anem pujant, anem comptant dies, setmanes, mesos, i que estem parlant ja de 16 mesos sense un penal a casa, que és un fet que és difícil d'explicar en el futbol d'avui dia, Gerard? No, sí, tampoc el Sabadell no és que trepitgi moltíssima àrea, però ahir clarament era la primera part, et podies posar amb 1-0 i condicionava totalment el partit. I és això, que una errada tan clamorosa no s'hauria de deixar passar. No sé si és que està condicionat per les paraules de Miqui Lladó, són ordres de dalt, però no crec. Simplement no la va veure, però és això, és incomprensible. Javi. A ver, yo voy a esperar. Antes de comentar la jugada esta, lo que sí me di cuenta de un detalle y llevé a mi madre para ver el partido conmigo, y cuando salían de calentar los árbitros, que ya se metían para adentro para cambiarse, hubo un algo que vi del árbitro, que se dirigió a uno del banquillo del Murcia, creo que era el número 7, y pasó por al lado de él, le sonrió y le dijo que tengáis mucha suerte. Y se ve que el jugador no lo entendió bien o algo y le dijo ¿qué? Y le dijo otra vez que tengáis suerte. Y se metió para adentro y le dije yo a mi madre, uy, no sé por qué, me da que este árbitro hoy no nos va a ayudar nada. Y bueno, y ya viendo la actitud del árbitro, yo sinceramente... cuando un árbitro se equivoca mucho para los dos lados, es un árbitro malo, pero cuando se equivoca más bien para el mismo sitio, no es malo. Bé, al final ho ha explicat l'Adri avui a l'Hotel Suís, l'Adrián Arroyo, que des de l'entorn del club el que s'havia apuntat és que la justificació de l'àrbitre per no xiular penal en aquesta jugada és que si has de xiular penal en aquesta acció d'Alberto n'has de xiular dos o tres a cada partit, que em sembla una justificació doncs, bastant fluixa, Pèssima. Si és penal, és penal. No sé, és a dir, el baremo en aquest sentit, per targetes i per penalti, crec que no s'ajustava, no? Camí. No sé, és a dir, vaig veure moltes manetes de, en plan, forcejar qualsevol pilota i targeta a la primera de canvi, és a dir, no sé. Gerard. No, sí, a part del penal també hi va haver algunes altres situacions. Me'n recordo tres sacs de banda que es queden mirant-se el línier i l'àrbitre i cap dels dos sap per on ha sortit, no sé. En general, l'equip arbitral ahir em va semblar molt fluix i no sé, bastant fort que estiguin en aquesta categoria. Bé, com diem, va condicionar molt, sobretot el guió del partit des del principi, perquè aquestes accions arriben al primer quart de partit, pràcticament. Alguns comentaris que ens arriben per aquí, vaja, parlen doncs això de penal claríssim, deia per aquí abans l'Albert recordava també la quantitat de targetes per partit que fa por, que sobretot la de Gualda clama al cel. El Trivi diu que l'actuació de l'àrbitre ahir és indignant, no només pel penal, diu, tanmateix no ens enganyem, tot i fer bon partit hem de generar molt més, ara de seguida parlarem també del partit. Un arlequinat, però també que li agafa ben a prop al col·lectiu arbitral, com és el José Antonio Martín Utrera, diu que fins i tot a ell doncs, li va arribar a desesperar una mica massa l'àrbitre amb les seves decisions. Aquesta xiulava doncs, tard, moltes targetes. Després va haver-hi accions dures, com per exemple la de Dieste, en la qual doncs, no en va mostrar cap. El Crispo diu directament nevera per l'àrbitre. Alguns se'n recorden per aquí de l'Eldense. L'Òscar diu que bé, que va ser tot el partit, que petites decisions sempre en contra. El Raül parla aquí de Mangazo directament, que és l'àrbitre, el pitjor àrbitre que hem vist aquesta temporada a la Nova Creu Alta, Bé, doncs això, que va condicionar massa el partit d'ahir, el senyor Dena Wolf. Malauradament, doncs, ens vam trobar en aquesta situació. I per mi el pitjor és això que comentàvem abans, no? que són 16 mesos ja sense un penal a casa. Tu deies, no, Gerard, que és cert que influeix molt el fet de quanta estona ataquis l'àrea contrària. Però són 16 mesos, que repassava dades i només el Numancia porta una ratxa pitjor que la del Sabadell sense penals a casa. És fort, eh? Sí, sí. No, és una estadística que impacta 16 mesos. Jo no li poso fi. No, a veure, sí que és veritat que també ens falta un punt, no sé si també per el tema de joventut dels nostres jugadors, però una mica de picaresca també ens falta.
No sé si és sensació meva, però en general, en el que portem de temporada, hi ha hagut moltes situacions de picabaralla, de posar el peu, que sempre hem pecat en aquest sentit i mai sabem fer la contrària, saps? No sabem guanyar en aquest sentit perquè si el contrari el que cau en aquesta. Javi? A ver, yo el tema de los penaltis, a ver, no es cuestión ni de tiempo, ni de lugar, ni nada. Simplemente es, a ver, sobre todo este año lo decimos, pisamos poca área, si pisas poco, pero que tampoco tiene que ser que cada semana hay penaltis, porque bueno, los cones ya sabemos que cada partido hay 7 penaltis, reglamento en mano, pero bueno, yo lo que veo el Sabadell es, mira, que coincide así, pero es lo que te digo, no. Llegamos poco al área, pero no porque llegues poco, siempre te tienen que hacer algún penalti. Hay equipos que a lo mejor se tiran media hora dentro del área y los defensas defienden bien y no hacen ningún penalti y otro día llegará uno y mira, llegará a destiempo, le meterá una patada y será penalti, claro. Yo es que el tema de los penaltis, sí que a lo mejor como estadística dice, hostia, es curioso, ¿no? Pero que tampoco lo veo yo algo ni provocado ni es algo circunstancial. I us sembla més flagrant, potser. És que ara llegia algun comentari per aquí al xat. Dèiem, per exemple... Perdó, que ara he perdut el Jordi. Deia per aquí, ens treuen targetes per faltetes. Jo és una sensació que ho comentàvem ahir a la Transmi. Em fa la sensació que el Sabadell no és un equip massa dur, però que al final acaba els partits amb una quantitat de targetes que potser no es correspon, no?, amb la duresa del seu joc. No sé què en penseu vosaltres. Sí, la quantitat de jugadors també que estan apercebuts i que després es perden partits i partits importants. Ja Pau Víctor no sé quantes porta ja aquesta temporada de targetes. Diria que eren 7, així sí. Tirant de memòria. I clar, sent davanter, doncs, home, sorprèn bastant. I és això que dius, que no és un equip al Sabadell que vagi molt dur. De fet, ahir també esperava molts moments en bloc més baix i també... Jo almenys al camp vaig trobar a faltar que pressionessin una mica més amunt i una mica més d'agressivitat, però clar, després mires les targetes i et sembla que fos un partit diferent. Si ens posem més agressius, llavors no sé quantes targetes ens emportaríem. Però no sé, en aquest sentit, és el que comentava abans, jo crec que hem de tenir una mica més de picaresca, de jugar més amb una mica de mentalment, de saber en quin moment ells necessiten jugar-se-la una mica més, posar més, protegir més amb el cos... No sé, al final... També són situacions de cada partit. Cada partit tindrem, com deia el Javi, potser 3 penals, 4 penals, targetes o no targetes que siguin o no siguin. Llavors, posar-nos a ser tiquis-miquis, potser també som una mica injusts en aquest sentit. Però sí que és veritat que ens falta aquest punt de... De picaresca, d'equip més veterà, no? Sí. Javi. Yo más que picaresca y más que nada, yo lo que veo que para los árbitros sacarle una tarjeta a un chaval joven es muy fácil. A un veterano les cuesta mucho. Y claro, este año tenemos tanta juventud y ya lo vemos que con mucha facilidad nos sacan tarjetas. Pero lo te digo porque yo creo que es eso, que los árbitros se sienten más cómodos con un chaval joven y es más fácil sacarle una tarjeta a uno joven que a un veterano. Mira, diu per aquí alguns comentaris, també el Javi, que l'àrbitre hi va ser molt dolent, el Jordi, que en totes les jugades dubtoses sempre ens piten en contra, i aquí se'n recorda, insistim, de l'Eldense, el Martí diu que els àrbitres d'aquesta categoria ja no m'espero res, tots els arbitratges que he vist són molt fluixets. Doncs això, el Manel diu que aquest senyor va deixar molt a desitjar, això sí, molt més a favor de l'equip visitant, indignant, apunta. El Murci diu això, que som un equip jove i es nota, que un equip més veterà acorrala l'àrbitre després del penal. Nosaltres només va protestar Alberto i, com deia el Sergio abans per aquí també, que la protesta d'Alberto ja tenia preparada la targeta a la mà, quan encara faltaven 10 metres per arribar a la seva posició. Ara estava repassant per aquí les estadístiques. Diria que encara, estava mirant a BD Futbol, diria que encara no estan actualitzades les d'aquesta última jornada, però el Sabadell, abans d'aquest partit, en duia 72, només superat per la Nucía amb 88 i pel Calahorra amb 75. Per tant, déu-n'hi-do, eh? El Madrid de Gravesen, eh? Sí. L'equip que rasca, l'equip que rasca. Sí que és veritat que jo pensava ahir justament a acabar el partit, la setmana de l'Eldense que vam tenir Miquillador emprenyadet, jo crec que ahir era
haver rajat més que el dia del Dense, per mi, en aquest sentit. Ah, hi havia més motius. Jo crec que sí, i de fet, no sé fins a quin punt és o no és, però no sé si potser també des de la directiva s'hauria de fer una mica més de pressió en aquest sentit, perquè estem pringant, malparlant en aquest sentit, d'una mala manera, en aquest sentit, que... Vale que ara diu la joventut, jo què sé, però els filials, jo què sé, el Barça B, quantes targetes deu tenir? És a dir, tampoc... No podem tampoc atribuir-ho tot al que és la joventut, perquè tenim altres, tenim filials que segurament no porten ni la meitat de targetes que porten nosaltres. Mira, tinc la xifra per aquí, eh? Si la vols saber, el Barça en portava, crec que 10 menys que nosaltres, però sí que és cert que hi ha equips que en aquest sentit surten més ben parats. L'Intercity en duia 51, el Cornellà 52, estem parlant de 20 menys i una mitjana de dues per partit, que és una mitjana realment baixa en aquesta categoria, portar dues targetes grogues en contra per partit. A veure, va, diu el Trivi per aquí, cert el que comenteu de la picaresca, no es pot només protestar als serveis de banda, es protesta, però el lateral ha d'anar a buscar la pilota per treure ràpid. A més, el jugador 12 d'ells, el lateral esquerre, crec, diu que no portava espinilleres, la protecció, que quedar-ne a solar, en aquest sentit. Si això se li comenta a l'àrbitre, l'ha de treure fora del camp perquè se les posi, veritat? Diu, molta acadèmia, però falta més futbol de carrer i de barri, en aquest sentit, apuntava el Trivi. Doncs això, que ens quedem amb aquesta estadística, que malauradament anirà pujant, eh? Aquests 16 mesos ja, des del gol de Jacobo contra el San Fernando, eh? Amb Antonio Hidalgo a la banqueta. Vull dir, ha passat després a Munitis, Gabri, i ara Miquillador, i amb tres entrenadors, cap penal a favor. Em sap greu fer-me passat, però per donar-li... Mira, aquesta acció que ens ensenya aquí el Roger Benet, precisament, al canal de Twitch, des d'aquesta mà, estem parlant de l'octubre del 2021, que el Sabadell no veu o no té l'opció de xutar un penal a casa. Aquesta rematada de Iago Indias, que ja no està a l'equip, tampoc està Jacobo. Després va venir la remuntada del San Fernando, però aquest és l'últim penal que va poder xutar el Sabadell a casa. Que després, i amb això remato aquí la carpeta, que tampoc em vull recrear massa amb el tema de l'arbitratge, però és que, tornant una mica a la línia del d'abans, hem vist futbols ofensius aquí al Sabadell. O si més no, moments de la temporada amb Munitis, on l'equip feia gol amb facilitat, amb Gabri, en moments de la temporada, es feia un futbol ofensiu i atractiu. Potser es descuidava més la defensa, però s'arribava amb facilitat a l'atac. Vull dir que tampoc hem vist propostes molt, molt, molt ultradefensives del Sabadell en aquest període, Sí. Gerard, vinga, va. No, sí, que amb el Sabadell sí que és veritat que, sobretot amb Munitis, és quan va ser el millor període recent, i ara, bueno, amb Gabri i Miquillador, doncs potser no tant, però sí, ja va tocant. Gabriel, alguna cosa més a afegir? Ha plogut, nevat i pedregat. Sí, sí, literal, a més, Sí, sí. No, és que ni recordava el penal aquest, és a dir, fa llàstima el fet que no et pugui recordar l'últim penal que t'han pitat a casa. Però, bueno, també el que deia ell, és a dir, potser haurem de trepitjar més àrea, haurem de ser més atrevits i protegir més la pilota, fer les coses, exagerar-les més. Al final, això és, al final, el circo del futbol, no? En alguna manera. Javi, alguna cosa més? No, jo voy a ser escueto. Suma sigue. Bé, doncs al final ens agafem això amb una mica de sarcasme, perquè no queda una altra. I el Sabadell doncs va sortir perjudicat en aquesta acció. Comentaris que arriben per aquí de mans negres, Diu algú, el tema de l'àrbitre ahir sembla que la primera resposta de la federació a la rajada, diuen, de Miquillador. El Vicenç, que en aquesta categoria hi ha massa projectes amb capitals molt importants al darrere, i que quan arribi l'hora de la veritat pesaran molt a nivell federatiu. Bé, si no hi ha més comentaris al voltant d'això, matem o tanquem momentàriament la carpeta de l'àrbitre, ens centrem purament en el que és el partit. És cert que segurament amb aquesta acció, si es pita penal i si el transforma el Sabadell, haguéssim vist un altre tipus de partit, perquè el Real Murcia hauria d'haver-se desvestit una mica al darrere per intentar buscar el gol. Al final, ahir tenim un partit entre dues molt bones defenses. Un partit que va ser intens en algunes fases, 0-0, poques ocasions, però vaja, segurament en què les defenses es van imposar els atacs. No sé què en penseu, Gerard. Sí. No, a mi em va deixar una mica fred, la veritat,
perquè és veritat que era un bon equip, venia al quart i tenen una gran defensa, però jo crec que el Sabadell podria haver jugat a ser una mica més ambiciós i prendre una mica més de risc, sobretot també al final del partit, que hi va haver uns minuts com que sí que el Sabadell va apretar una mica més, però també no vaig entendre molt els canvis, perquè sembla que al final l'equip ja està com completament desordenat, i això, que sí que, home, amb la defensa hem millorat moltíssim, i ara en generen molt menys que abans, però ofensivament jo crec que encara queda molta feina per fer. Oriol. A veure, jo crec en aquest sentit, el que diu una mica el Gerard, en aquest sentit que la defensa l'hem millorat molt, i vam tenir un molt bon partit en aquest sentit. Tàcticament va ser un intercanvi de cromos entre el Miqui Lladó i l'entrenador del Murcià, i que en aquest sentit em va agradar molt en quant a això, en quant al posem-nos en el tapete i veiem què juguem. Que trobo faltar en certa manera també de part del Sabadell que els carrilers, els laterals, pugin una miqueta més, doni una miqueta de profunditat. Ahir molts cops a la primera part, tot i que va ser per mi molt millor que la segona, va faltar profunditat en banda. Estàvem com molt centrats, per el meu gust, en el que és la franja del que és l'àrea, no? De l'àrea del porter, i entrem per allà només. No sé si fins a quin punt obrir una miqueta ens donarà més possibilitats a l'atac en aquest sentit. També és veritat que jo sóc molt de, com diu l'Ancelotti, de jo m'organitzo en defensa, que les defenses siguin bones i creativitat davant. Saps que al final crec que tenim jugadors que en quant a creativitat ja ens han demostrat de sobres que poden fer coses i poden, al final és que el dia surti bé o surti menys bé. Javi, a tu què et va semblar el Sabadell més enllà d'aquesta acció del penal? Yo sobre el partido de ayer del Sabadell, yo sinceramente, mucha gente ya lo comentaba, yo esperaba que el Murcia jugara un poco más. Lo que sí que le doy mucho mérito al Sabadell es que el Murcia no jugó ni más ni mejor, porque el Sabadell no lo dejó. El Sabadell hizo tácticamente, Miki, yo lo reconozco, hizo un partidazo. Hizo aburrir al Murcia y no dejarlo jugar. Es que de la manera que juguemos, jugó así. Lo que pasa es que sí que es verdad que jugamos siempre un poquito más atrás y a verla venir, pero yo hoy... Bueno, ayer, partido, el rival, antes del partido, yo el 0-0 yo lo firmaba. Yo y muchos creo que lo firmábamos. Que luego durante el partido ves que hay oportunidades o hay alguna jugada que dices, hostia, pues te podías haber adelantado, sí. Pero ya te digo, yo ayer Sabadell, a mí me gustó mucho el planteamiento. El mérito de que el Murcia no jugara bien es del Sabadell, no es del Murcia que jugó un mal partido, no. Fue el Sabadell que no lo dejó jugar. ¿Entiendes? Que llegamos poquito adelante, sí, pero bueno, ayer tampoco era un partido... Tuvimos 3 o 4, lo que pasa es que sí que es verdad que llegamos al borde del área y como que perdemos el norte y nos cuesta chutar entre los tres palos. Pero que en línea general y el partido, tácticamente me gustó mucho. M'assenyalaves, Oriol, crec que la jugada de Gualda, no? Del fora de joc, que sincerament no hem comentat, repetició, eh? I sincerament encara estic amb dubtes, eh? Vinga, va, no. A mi em sembla fora de joc, però jo el que no entenc és com no la va deixar anar abans, perquè el passe està claríssim, sí. I va esperar moltíssim. Aquí potser la... anem a dir-ho així, la errada és de Dan Gurdiel, perquè tenia, sí, la línia de passada des de feia una bona estona. Bé, al Real Murcia estem veient això, que segurament l'única acció de claparell va ser aquest xut d'Arnau Ortiz. Aquí veiem precisament la jugada, al canal de Twitch del fora de joc de Gualda, intentant tirar aquí la línia Roger Benet, l'arquitecte del... Molt just. Del Tribuna Preferent. Bé, tampoc sortirem ara de dubtes. A més, Gualda acaba fallant aquesta acció. Sí que sembla per molt poquet, però bé. En qualsevol cas, vosaltres signàveu l'empat abans de... No, començar? No. Tu, Gerard, no, eh? No, jo amb això que ha dit el Javi sí que estic una mica en contra, perquè jo crec que al final és veritat que aquest any doncs, no hi ha tan bona plantilla, en teoria, però a mi, tècnicament, jo crec que ens ho podríem creure més. Jo crec que ahir és un partit en què em diuen un està a quart i l'altre a setzens o no sé com van, i no t'hauria sabut dir quin dels dos era. I jo crec que és això, que ens falta... un punt més d'ambició, de creure'ns-ho més i d'anar a buscar més el partit, que som els locals, que teníem l'estadi amb 4.000 espectadors i jo crec que això, que realment no hem d'anar a firmar, per molt que sigui un rival
en teoria més bo, perquè jo crec que tècnicament podem competir contra qualsevol equip. Tu, jo coincideixo també amb l'argument que diu el Gerard, que a mi no em semblava ahir que hi hagués damunt del terreny de joc aquesta diferència entre un equip de play-off i un equip que està intentant sortir del descens. A tu què et va semblar? I que està fora, perdona, que està fora del descens, el Sabadell. D'acord, no hauria firmat l'empat, però de cap sí que evita que al final et poses a pensar en la classificació, en com venim, i dius, bueno, escolta, i tant que firmaria jo un guanyar, però si ens quedem amb un empat abans com una derrota, òbviament, però això crec que tots els seguidors, tots els socis, tots... Però sí que és veritat que potser també de la tendència que venim, de que tenim, no sé, doncs, quasi rècord d'aquesta temporada de no encaixar gols, les sensacions dels últims partits també ha sigut bona, tenim dos quasi partits guanyats dels últims tres, llavors la tendència en aquest sentit és ascendent, llavors sí que entenc que molts de nosaltres en aquest sentit sí que volguéssim els tres punts en aquest sentit contra el Murcia, encara que fos un equip de play-off. Defensivament sé que som força repetitius amb aquest argument, però que des de la titularitat d'Adrián Ortolà només li ha fet de penal un gol al líder, l'Eldense, en aquests partits amb Ortolà a la porteria. És cert que també des de l'arribada, per ser justos, des de l'arribada de Miqui Lladó, l'equip comença el 2023 encadenant també la millor ratxa d'imbatibilitat amb Víctor Vidal i amb Sergi Puig sota pals, però és un aspecte en el qual el Sabadell ha crescut moltíssim en els últims partits. Jo quan vam fitxar Ortolà era del sector que deia per què defensem la porteria si hi ha, jo crec, altres llocs que s'haurien d'haver millorat més, perquè realment Sergi Puig, a mi m'estava agradant la temporada que estava fent, però sí que és veritat que és un salt de qualitat, jo crec, molt gran, i la confiança que transmet, ja no només les bones aturades que fa, que bueno, abans ho hem vist al peu que posa una jugada a contrapeu, que no és gens fàcil, també la seguretat que dona amb la pilota i amb l'estil que vol jugar Miqui Lladó, jo crec que és un gran valor afegit, i jo crec que fins i tot li podríem donar més rendiment, perquè alguna pilota llarga en aquestes jugades que el Murcia pressionava molt amunt, jo crec que també hauríem pogut llançar i crear perill a dalt amb Pau Víctor i Alberto i companyia. A veure, un comentari, i vaig amb tu també, Javi. Diu el Vicenç que la prioritat absoluta actualment és no encaixar, i això ha anat en detriment del nostre futbol d'atac. Els davanters vivien molt millor amb Gabri, la prioritat era una altra, i no patíem en defensa. L'Òscar diu que tenim només 3 jugadors a dalt sense connexió amb la resta, que s'ho han de cuinar sols. El Martí diu que a casa hem de sortir a guanyar, després pot passar de tot, però hem d'anar pel partit. L'Albert diu que ens van faltar matar els contraatacs, la seva defensa era lenta al darrere, tirant enrere, inclús a vegades doncs, mal col·locats. I deia el Pol per aquí també que un punt ja seguia, i el Manel que un 0-0 que a casa no el signa mai. El que està clar, Javi, és que la casa s'està... Des de principis d'any s'ha construït pels fonaments, des de la defensa. Agradarà més o menys, però és un tret diferencial del Sabadell de Miqui Lladó. Sí, hombre, claro, a ver, también se lo puso Gabri fácil, porque es que la sangría de Gabri fue acojonante. La verdad que con Miqui, la verdad que sí, que ha hecho lo que tenía que hacer, que es echar el equipo atrás, arroparlo, y lo que pasa es que yo también soy partidario, igual que también he hecho comentarios, que yo ayer firmaba el empate y que era un gran rival, los demás partidos que estoy viendo, yo sinceramente, yo creo que si el Sabadell saliera a ganar los partidos, a ganar me refiero, dos puntas, un 4-4-2 o algo, yo creo que a día de hoy podríamos ganar más de un partido, ¿eh? Lo que pasa es que sí que es verdad que lo que hicimos, queremos defender más, y al defender más pues tenemos menos delantera, menos pólvora y nos cuesta más. Lo que sí que veo es que el equipo está bien aposentado y estoy viendo que los rivales, todos los partidos, Irún, en todos lados que he estado, lo veo que el rival le cuesta hacerle daño al Sabadell. Potser amb un matís, no? Que són, o sigui, l'esquema que està fent servir Miqui Lladó en les últimes setmanes, doncs sembla força inamovible, no? Aquest 5-3-2, per fer aquest dibuix ràpid. Però sí que la naturalesa de les peces sí que sembla una miqueta diferent, no? Sembla que, doncs això, apostem per acabar fins i tot els partits amb 2-3 davanters o migcampistes d'un perfil més ofensiu, que sembla que això abans no passava, no? Sí. És el que t'he dit abans. Jo els canvis
No els vaig acabar d'entendre perquè al final va posar després Cristian Herrera com de tercer migcampista i no sé, crec que anaven al final una mica perduts, però sí, a mi m'encanta la posició d'Àlex Sala, que això que va intercanviant entre tercer central i pivot, i crec que està interpretant perfectament aquesta posició, i jo crec que aquest esquema té bastant recorregut. Jo crec que quant a dinàmica, tot i que siguin a mobili el 5-3-2, no és el mateix 5-3-2 amb el que vam acabar en Numancia, per exemple, que vam perdre el partit, amb el que es va presentar ja en el següent partit, crec que va ser el Dense, i, bueno, el Dense sí que potser sí, però en el següent partit després del Dense ja sí que vam notar també, no sé si... Va ser el de l'UDL aquí a casa, sí. Que se suspèn per la pluja, sí. Però la primera part, per exemple, va ser d'atac constant, és a dir, molt més dinàmic. No sé si és que es va posar com algun ultimàtum, també cosa de l'afició, també, que també em pressionava bastant en aquest sentit que estàvem cansats de veure l'equip defendre i enrocar-se i a buscar una oportunitat al partit. És a dir, tots sabem que amb una oportunitat al partit no guanyem partits. I estant on estàvem, òbviament, jo entenc que Miqui Lladona al principi proposés assegurar la defensa. Arribat un cop que ja tens 3-4 partits fets que la defensa està complint, llavors tira endavant, i sí que crec que aquesta dinàmica ha canviat en aquest sentit, però també hem de ser realistes, estem on estem, i el que no volem és perdre, hem de puntuar, i si hem d'empatar i fer un Ramon Moya, doncs si hem d'aconseguir la permanència amb empats, jo empato el que vulgueu, en sèrio. Tant de bo, ho signem. Bé, sigui de la manera que sigui, sense empats i guanyant i perdent un partit... Bé, sí, no, al final... El que sigui. Però que en aquest sentit el que em refereixo és que sí que entenc que tots ens agradaria 2 puntes, 3 puntes o el que sigui, però hem de ser en tot moment conscients d'on estem, i per molt que veiem això, anem mica en mica. Si ens posem en 2-3 jornades a mitja taula, escolta, jo li dono via libre a Miqui Lladó de que provi el que vulgui, o de que si vol posar 2 puntes, 3 puntes, que el posi, però ara mateix estem com estem i haurem de ser més cautes en aquest sentit. Sí, també jo crec que individualment el sistema ha reforçat alguns jugadors, perquè és el que et dic, Àlex Sala l'estic veient molt bé, però també els centrals, Guillem Molina, sí. César Morgado, jo crec que també estan rendint molt bé, i és això, és fruit del treball de tots, i a veure amb aquest sistema si aconseguim més coses. Va, que són les 8:02 del vespre, que hem de fer una aturada, simplement per acabar de contestar algun missatge. El Trivi preguntava per aquí la durada del contracte d'Hortolà. Acaba el 30 de juny, va signar fins a final de temporada el porter de Xàbia. El Farqui diu, defensivament, sense comptar alguna errada que sempre cometem, en general tira bé l'equip, en atac no fem cap por, no xutem, sense xutar no es marca, som més inofensius, diu, que una ovelleta. I el Raül Chao, que el veig aquí nerviós, diu amb l'etiqueta avui és el dia. A veure si avui serà el dia o no serà el dia, Raül. Bé, simplement per fer el comentari i... una dada, que la donava Miqui Lladó en roda de premsa. És cert que, doncs això, l'equip ha encaixat 5 gols i n'ha fet un més. Per tant, ni li fan gols i, doncs això, el balanç de moment és positiu pel que fa a gols marcats, però per un només de diferència. 8:03 del vespre, aturada per la publicitat. De seguida tornem aquí al Tribuna Preferent amb el Gerard Riera, amb l'Oriol Miralles, amb el Javi Maíquez. Que els he de preguntar, per si us voleu anar pensant la resposta, per la carpeta Àlex Gualda, que hi va tornar a la titularitat, més noms propis i aquest tram de 3 partits que li esperen al Centre d'Esport Sabadell en qüestió d'una setmana. De seguida tornem. Ets un panarra. T'agrada el pa de debò. Cruixent, amb molla esponjosa i l'aroma de l'autèntic pa. A Valero també som uns apassionats del pa. Del pa de veritat, del de sempre, del que vam aprendre a fer fa més de 60 anys. Per això, elaborem les nostres especialitats com abans, respectant la tradició, perquè puguis tornar a gaudir del plaer de menjar pa. Perquè a Valero som forners. Som del Sabadell. Busquem el sabadellenc de l'any. Ens ajudes a trobar-lo?
Laura Andrés, Maria Antònia Cabistany, Caral Castellet, Antonio Martos o Tomàs Pladevall. Entra a la pàgina web de Ràdio Sabadell i vota la persona més destacada de la ciutat d'aquest últim any, fins al 14 de març a les 12 de la nit. Segona edició del Premi Sabadellenc de l'any. Organitza i Sabadell amb la col·laboració de Ràdio Sabadell. Ens ajudes a trobar-lo? Ser a prop vol dir veure les coses més bé. Apropa't al que t'interessa amb la xarxa Més. La teva plataforma audiovisual de qualitat, proximitat i gratuïta. Gaudeix dels continguts de més de 30 televisions locals i podcast quan, com i on tu vulguis. Entra a la xarxa Més.cat i descarrega't l'app. Tribuna Preferent. Una hora de tertúlia arlequinada a Ràdio Sabadell. Som-hi, que estem de tornada aquí al Tribuna Preferent. Estàvem fent una tertúlia paral·lela durant la pausa amb el Gerard Riera, amb l'Oriol Miralles. També de manera telemàtica tenim avui el Javi Maiquet via Skype. I arriba el moment de Roman Pizza. M'ha agradat molt, espera que el recupero per aquí, diria que el Sergio, que feia servir ja l'etiqueta Chow Time. No Showtime, no, Chow Time. A veure si és avui el dia o no és el dia, eh? Amb els amics de Roman Premium Pizza, aquest projecte gastronòmic, nous reptes culinaris dins del món de la pizza. Roman Pizza, que vol que els seus clients gaudeixin amb una nova forma de fer i de menjar pizza. Els seus sabors, aromes i textures són possibles amb l'alta qualitat dels productes. Una pizza sana que agrada a tots els paladars. Els podeu demanar la vostra comanda al web www.romanpizza.net o també al 93 721 1977 a Sabadell o al 93 138 65 19 a Sant Quirze. I a més, ja sabeu que ells mateixos us ho porten a casa, aquestes pizzas de verdures confitades, de sobrassada mallorquina, de tonyina amb olivada, de micuit de foie o la clàssica de Roger Benet, que ja fa així amb el dit, com la margarida. I a més, ho podeu regar amb la cervesa artesana, amb amanides com la de gorgonzola amb pera o de tròtoli al pesto. Tota la carta al web podeu triar i a més rematar-ho amb unes postres dolces i riques. Roman Pizza, bon profit i a gaudir. Els trobareu a Sabadell al carrer 3 Creus 87 i a Sant Quirze a l'avinguda Pau Casals número 24. Uf, mare meva, quants comentaris. Per favor, el Jordi, no, el Javi, perdó, som-hi, Raúl Chao, el Trivi, amb el hashtag avui és el dia, música de tensió, 8 i 7, un altre intent aquí per Raúl Chao, amb 34 persones més. Aquí queda la dificultat del tema. La meva mà innocent d'avui serà el Gerard Riera, perquè l'Oriol també participa. És un de... va participar la setmana passada al xat i, per tant, també té números que li toqui. Gerard, de l'1 al 35, i el Javi Maiquet també, per cert, participa, que crec que el tenia per aquí abans, correcte, sí. A veure, el Chao té pinta que té el 15. Doncs no! No li ha tocat, el Raúl Chao. Un altre número. El 24. El 24, tampoc. El 24 és pel Toni Baiques, que s'emporta... Mira, no dic ni a qui li ha tocat la pizza, imagina't. A l'Héctor Roger, que li ha tocat la pizza amb aquest número 15. És que, Raúl, no t'ho creuràs. I que ho comprovin ells. Per un número. Quin tenia? El 14. Oh. Avui, per un número. Sap greu. Oh, no és el dia, eh? No, aquesta etiqueta no era el dia, Raúl. Quan ens pitin un penal, potser. Mira, t'imagines... O quan juguem en superioritat. També. Ostres, mira, que ja, això ja sí que no m'esperava. Mala mama, Roger Benet. En fi, no ha pogut ser aquesta setmana tampoc. Chao, sap greu. Pizza al pal, com diu el Sergio Pellicer. Vinga, va, 8 i 9, que ens queden 20 minutets de tertulia. Hem de comentar moltes coses. Us heu rumiat la resposta que comentava d'Àlex Gualda? Espera, vaig un moment amb el Javi Maiquet, que el tenim aquí també per Skype, i que obri ell el foc al voltant de la titularitat d'Àlex Gualda. Javi, necessària aquesta titularitat de Gualda? Què et va semblar ahir al Bilbaí? Sí, jo ja hacía dos o tres setmanes que lo estaba pidiendo a gritos.
es un chaval que el poco rato que sale trabaja y a mí el nivel que está dando, para mí es óptimo para seguir jugando titular. Y ayer me encantó, chaval, el partido que se pegó. Tiene criterio y me gusta y es muy ofensivo. Yo no pensaba que a lo mejor era más de centro campo, pero lo veo con actitud. El chaval está muerto de ganas por ganar esa titularidad y yo creo que con el partido que hizo el otro día, vamos, en Bilbao y en su tierra, tiene que seguir. Y yo creo que va a seguir ya de titular toda la temporada, ¿eh? El Manel diu per aquí que va fer un bon partit Gualda, el Jordi que pilota els peus de Gualda és sinònim de perill, el Joan David apunta que Gualda i el Tim iran molt bé d'interiors. Vosaltres què, Oriol, Gerard? Tim Gualda o no Tim Gualda? Jo sóc Tim Gualda, però la qüestió per mi en aquest sentit va ser si Gualda en detriment de Cristian Herrera. O... Clar, la qüestió és... En aquest sentit van entrar Alberto Fernández i Gualda per, si no m'equivoco... Per Moja Keita, que està sancionat. Estals. Estals, en aquest cas, Alan Gurdiel, al carriler dret. I la novetat, en aquest sentit, va ser posició per posició, Gualda per Cristian Herrera, respecte a l'últim partit. Clar, en aquest sentit, que m'estàs dient els dos jugadors que més han decidit els partits en els últims tres partits. Llavors, clar... No me digas entre mi hijo y mi hija, ¿sabes? En aquest sentit, jo soc més Cristian Herrera que Gualda, però sí que crec que Gualda interior, com estaven dient a Sergi Altimira, poden donar més criteri al joc, al canvi de bandes, al canviar el joc a l'altre costat. Llavors, sí que m'agrada molt Gualda amb Altimira, però és el que dic, potser no en detriment de Cristian Herrera. Gerard. No, a mi jo sí que soc de Team Gualda. Sí. La veritat és que hi ha pocs jugadors, crec, aquesta temporada que s'atreveixin a fer més coses amb la pilota, que notis que no li cremen, i Gualda crec que aporta aquest punt de verticalitat, de provar coses noves que trobo falta a la plantilla. M'agradaria que jugadors com Pau Víctor o, bueno, ahir Alberto Fernández, no?, que s'atrevissin a encarar, a intentar una mica més de risc, i Gualda, doncs, sembla que això té aquest caràcter i per mi sí, per mi ha de seguir de titular. El Manel diu per aquí Tim Gualda i Tim Ricard Pujol, partidàs. Diu que es va marcar ahir el carril esquerre del Sabadell. Ara de seguida anem amb el tema de Cristian Herrera, també per lligar-ho amb el pròxim partit. El Vicenç diu directament Gualda suplent a Bilbao, un pàlpito, com diria aquell, també tirant aquí d'ironia. El Raül, que li va sorprendre el canvi d'Altimira, que estava fent un bon partit. El Jordi diu que pilota els peus de Gualda és sinònim de perill i que dissabte estarà motivat a la seva terra. El Manel, doncs això, que ahir va fer un bon partit, com comentàvem abans. Lligant-ho de cara al futur, veieu amb Àlex Gualda amb continuïtat a l'11, a Lezama, o què? Recordem que Lezama, tornant Moja Keita, David Estals, veurem, no hi serà Alberto, això segur, que va veure la cinquena groga, veurem què passa amb Cristian Herrera, ara de seguida comentem aquest estat del turmell, però el veieu amb continuïtat a Gualda, a Lezama, Gerard? Sí, jo crec que sí, però també et dic que a mi el rol que tenia abans tampoc no és que ho fes malament, sortint allà a l'última mitja hora, 20 minuts, així que si no surt titular segur que l'altre també és un gran jugador i jo crec que és veritat que titular pot aportar molt, però de moment aquesta xispa que t'aporta quan l'equip està més cansat, quan més necessita, quan hi ha més espais, jo crec que també és una carta molt bona que té Miqui Lladó i és això, que si no surt de titular 100% aportarà moltíssim els últims minuts. Oriol. M'agafes igual que abans. A veure, sí. Jo tiraria de Gualda i el que faria en canvi de... Si esperem que el Cristian Herrera estigui bé per Bilbao, jo el que no posaria el nou inicial és a Moja Keita i ficaria el Cristian Herrera. No puc amb ell des del principi de l'any, ho sento. No m'ha acabat mai de fer el Moja Keita i... Però sí que crec que Gualda ha de tenir continuïtat, ha demostrat de sobres que s'ho mereix i de fet, bueno, contra el Murcia ho ha fet i ha demostrat que val per això, en aquest sentit. Una dada freda a favor del teu argument. L'Estadi Ungal
es va produir el canvi de Mohamed, que no és una crítica ni molt menys, és una dada freda, insisteixo, eh? Ho dic perquè ens va cridar molt l'atenció allà in situ, que es va fer el canvi de Mohamed Keïta per Àlex Gualda, Àlex Gualda havia entrat abans, eh? Però va sortir Mohamed Keïta del camp i al minut va marcar el centre d'Esport Sabadell. Aquí ho deixo, simplement, que allò perquè ens va cridar l'atenció a Irún, eh? Sutilment. Javi, d'entrada, espera, primera pregunta. ¿Viatges a Lezama? Sí, claro, yo ahora ya, si Dios quiere, ya todo lo que queda, ya voy a verlo todo. Ni ho dubtava. Era no, yo simplemente per acabar de reafirmarlo. No, que era más complicado yo era el dense y me pude escapar, ya lo demás está chupado. Y a més al nord, que es súper agraït. Sí. ¿Gualda titular a Lezama, sí o no? Sí, sí, yo Gualda titular y bueno, yo me mojo, igual que te digo que Gualda titular, moja ni en pintura. Estoy con Miralles. Yo moja, sí que es verdad que jugando en banda lo veo más productivo, pero jugando arriba solo, jugamos con uno menos, sinceramente. Sembla que hem perdut aquí just la connexió amb el Javi. A veure, sí, bé, mentrestant. Ah, s'ha perdido, ahora. Aquí, sí, s'havia tallat un momentet, sí? Javi. Recupera, sí. Ah, vale. Sí, no, que te comento eso, que yo moja no. Yo moja para revulsivo sí que me la jugaría y sobre todo por banda. Pero para jugar solo arriba, como en Irún el otro día, yo a mí me desesperaba. Yo lo siento, yo no. Yo igual así, igual lo veo un chaval con criterio, con toque balón, pelea, es muy vertical y la verdad que yo sí. Y también es lo que hicimos, todos queremos que jueguen todos, pero bueno, por ejemplo, sacrificio, que también lo vi yo ayer, Altimira juega más en banda y en banda el pobrecito se le hace campo más grande que cuando juega en el centro de pivote. Y por eso decía que no entendía un poco los cambios ayer, es que Altimira ayer estaba ya el pobrecito reventado. La primera parte que se pegó el chaval tapando banda fue tremenda. Y pero lo digo, siempre tiene que haber sacrificio uno y otro, pero vamos, yo moja que se quede pa revulsivo y si puede ser Cristian arriba y igual al titular. Doncs mira, el Martí diu per aquí que moja només és una possibilitat de revulsiu. El Vicenç diu que moja és molt del gust del míster. Dubto, de fet, si Gualda va ser titular per mèrits assolits o perquè no hi havia massa més on triar. I que perdoni el Javi, que aquesta pregunta diu que el Mike no se li fa, que targeta groga per mi. Doncs home, ni ho dubtava, que agafaria la caravana i aniria cap a l'Ezama. Ja que hem obert el meló, li pregunto al Gerard, que és a qui em falta això per saber l'opinió del tema Moja Keïta. Dic perquè aquí han tret el nom damunt la taula. No sé si trobarem un defensor, un detractor o què? No, indiferència, no sé. No és un jugador, és veritat que diguis es mereix la titularitat, però no sé, a mi tampoc no m'ha semblat que quan ha jugat hagi desentonat tant. I això, jo crec que al final com més jugadors estiguin endollats pel final de temporada, que serà molt dur, jo crec que millor. A veure, el Jordi diu per aquí moja perfil revulsiu, sí, i després hi ha el tema de Cristian Herrera, simplement perquè no hi ha massa més història, perquè ahir va tenir aquest ensurt, però ja va dir Miquel Lladó en roda de premsa que la primera sensació és que no es tractava de res greu, a més era una qüestió d'un petit esquins de turmell. Veurem, aviam, com s'haurà llevat avui i com evoluciona la setmana, però a priori de moment encara no el podríem descartar del tot, pel partit d'aquest dissabte, a més setmana curta a l'Ezama. L'Albert, mira, és que arriben ara molts comentaris al voltant del tema. L'Albert diu que moja millor a la banda, de fals 9 no aporta tant. Com us esteu divertint aquí amb les transicions, mare meva. I que el Vicenç, que diu que moja acaba el 5% del que comença, no se li pot negar actitud, però poca cosa més. A tot això, i de seguida en parlem del partit en si, però tram d'aquells per començar quan algun jugador cau al terra a patir. Ja amb l'apendicitis malaurada de Sergi García, ja va dir Miquel Lladó que ens anem a mitjans d'abril. Clar, qualsevol mínima lesió que es produeixi ara compta, perquè ja comença a comptar, valgui la redundància, pel tram final de temporada. Vull dir, és un factor a afegir, juntament ara amb el de les amonestacions, amb les cinquenes, desenes grogues de la temporada. Entrem en aquell punt que qualsevol baixa hem de vigilar, no? Sí, més ara, home, jo crec que aquest partit és una final contra el Bilbao, perquè, home, veient
les seves estadístiques, la veritat és que has d'anar pels 3 punts sí o sí, no, no hi ha cap altre, i és això. Ara els jugadors, doncs, és el moment en què es poden tenir més por de no lesionar-se, però també és el moment en què han d'anar amb més intensitat de tot, i mira, si s'han de fer mal, que es facin mal, perquè ja hi haurà un altre, però jo els hi demano això, jo els hi demano que lluitin cada pilota com si fos l'última i a rascar el màxim de punts. I tocar fusta, que no passi res. Però, o sigui, m'agrada aquesta dualitat, que comenta Gerard, és el moment de no guardar-se res, sí, sí. I de posar espalmetes perquè no hi hagi contratemps. No, jo estic molt amb el que deia el Gerard abans també de que... Perdona, se m'ha oblidat. De que quan més jugadors estiguin ara mateix dins de la plantilla, que puguin donar el callo en aquest sentit i que tinguin ganes de jugar i que sàpiguen que són peça important de l'equip, millor, justament per això, perquè a la que ens falli un, sàpiguen que hi ha un altre darrere que està enganxadíssim per poder jugar i fer el que ha fet fins ara Gualda, que és una persona que podria haver baixat els braços, sincerament, perquè les oportunitats que havien donat els entrenadors fins ara, doncs, no eren suficients per al que estava demostrant. I al final, doncs, ell mateix ha guanyat. Llavors, demanar-li a la resta de jugadors que facin el mateix. És a dir, a la que puguis sortir 5 minuts... I cap endavant. Posa el cap, saps? Com Gavi ahir a... Sí. A Sant Mamés, eh? Sí, sí. El Vicenç, per cert, diu per aquí que el Bilbao Atlètic el vam guanyar de gairebé de miracle. No oblidem la mà que Víctor Vidal treu al final del partit, que no serà en absolut cap partit ni rival assequible. Com diem sempre en aquests casos, no, Javi? Confiança en les justes. Sí, sí, y más ya lo estamos viendo este año, el grupo, que aquí el más tonto hace relojes, ¿sabes? Mm. Aquí el de abajo gana el de arriba, es que ya lo vemos cada semana, que es muy difícil hilar, incluso los de arriba, hilar 3 partidos seguidos, ¿no? Es muy difícil. Y confianza, sí, confianza en la justa, lo que ya te digo, yo tengo esperanza y fe de que se va a ganar, pero a ver si me entiendes, se ganará, pero justito, esta gente también... Ya para la altura que estamos, yo creo que ya no sé si estarán ya más pensando en la temporada que viene o no, pero siendo chavales jóvenes del filial, yo creo que lo van a dar todo hasta el final. Y ya te digo, no nos va a costar ganar, pero ya te digo, igual que la plantilla tenemos, al ser joven tenemos cosas buenas y cosas malas. Una de las cosas buenas que no dudo es que los que hay y los que jueguen van a meter el pie porque tienen hambre, son chavales jóvenes y ya te digo que si fueran más veteranos a lo mejor sí que podría dudar de algunos, pero siendo los que hay hoy en día, ya te digo yo que todos van a meter el pie y no van a pensar las lesiones, que sí que te puede llevar un susto. Yo ayer cuando vi a Cristian Herrera se me encogió el corazón, las tripas se me encogió todo, porque sinceramente me gusta mucho Cristian Herrera, ¿no? Pero que sí, que esta gente... tranquilo, que van a meter el pie tot el que haga falta en marxa. Ho acabem de veure, el partit, el resum contra la SD Logroñés, aquesta entrada criminal a la primera meitat. Sí, sí. I al final, deia per aquí crec que era el José, sí, que comentava per aquí que tots els partits són complicats i els jugadors dels filials han de començar a lluir-se perquè han d'assegurar-se també fitxa de l'any que ve. És un equip amb les seves mancances... Les vam veure aquí a la Nova Creu Alta. És un equip que si és cué ho és per algun motiu, que rep molts gols en contra, però és un filial. I això és un arma de doble fil, no? I li va fotre 3 a l'UDL. En plan... Al final també... Si tenen el dia bo... Clar, al final és a dir, són gent amb qualitat. Al final tots els filials són gent amb qualitat que, com tinguin el dia bo, te les pots veure negres. Llavors, que són joves... són inexperts en moltes coses i potser els hi costa més remuntar perquè no tenen la fortalesa mental que potser poden tenir altres jugadors d'aquesta categoria, sí. Però com tinguin el dia de cara i et posin el primer, potser ja és begut oli. Sí, bé, el Sabadell també és veritat que aquest any es pot posar una miqueta l'etiqueta filial amb la de joves que tenim, però sí que jo crec que aquí el més important és la tasca de Miqui Lladó d'intentar transmetre'ls i que és una final, que s'ha d'anar per totes i que per molt que vagin últims no ens podem relaxar ni un minut perquè és això que dèiem, no? Que tècnica tenen segur qualitat i no se'ls pot deixar ni un metre. I quina importància li doneu també a... Mira, això, justament el Cairon que veiem al canal de Twitch sobreimpressionat, els pròxims 8 dies a partir de dissabte que li venen al Centre d'Esport Sabadell. Aquests 3 partits,
contra el QE, contra el Bilbao Atlètic, i llavors dos a casa, als 43 minuts de la UDL, amb aquest 1-0 a favor, i el Barça Atlètic. No sé si estem parlant d'un dels trams més decisius de la temporada, tot i que quedaran aproximadament 10 jornades. Sí, poden haver molts atacs de cor entre els aficionats, perquè són 9 punts que a aquestes alçades doncs, canviarà molt si en sumes 1, 4, o bé, sent molt optimistes 9, i és això, són 8 partits en què has d'intentar sumar els màxims de punts, perquè ara ja a aquestes alçades tots valen or. Jo en aquest sentit donava importància més al de la Bilbao i a UDL. És a dir, per mi, depenent de què fem aquests dos partits, o aquest partit i mig, veurem un Sabadell o un altre en el mes d'abril, que no només tenim molts partits a casa, sinó que a sobre tenim partits molt importants amb equips de dalt. Llavors, si acabem aquests dos partits marcant un 4 o un 6, és a dir, 4 o 6 punts, potser podrem rascar més del que pensem en aquests partits d'abril contra Castelló, Nàstic, Barça, Real Societat B, és a dir, tenim partits complicats. I, bueno, si aquesta moral alta la sumem a que hem empatat contra el Múrcia en aquest moment, doncs, escolta, potser, ja dic, mentalment, al final, pels jugadors, tot és això, és mentalitat, és què vinc fent i que com em va sortir l'últim partit. Si em va sortir bé contra un Barça B o contra un Real Sociedad B que està a Nadal, per què no puc guanyar un Castellón? Saps? Al final és... Javi. A ver, yo principalmente lo que sí doy sí o sí es ganar Bilbao Athletic y la UDL. Esos 6 puntos son seguros, hay que sacarlo sí o sí, por, como se dice, por lo civil o lo criminal. Nos presentamos ya ahí con 37 puntos. Yo creo que está como está el grupo, como va todo. Yo creo que luego con lo que quede, yo creo que ganando 3 partidos prácticamente yo creo que podríamos estar salvados. Ahora lo más directo es el Barça Athletic, luego Castellón y todo eso. A mí, sinceramente, no me preocupa porque depende de la dinámica. Si sacamos estos 6 los 6 próximos puntos, lo sacamos, yo creo que ya se quitará a los jugadores mucha presión. Y luego todo lo que quede, yo creo que joder, tenemos la Nucía en casa, tenemos la Nucía, Nasti, Castellón más complicado, pero bueno, yo creo que es fundamental y es clave estos dos próximos partidos sacarlo. Luego ya el Barça, si sacamos ya los 6 puntos, de luego que miedo ninguno, ya para lo que quede liga. Veurem com va. Ràpidament, perquè ens queden 3 minuts. A tot això, el tema de la sanció de Miquillado, que avui ja explicava el Sergi Garcés a l'Hotel Suís, que el club ja està notificat. 4 partits que començaran a comptar a partir del duel contra el... Bé, el primer serà el Barça Atlètic, a la pràctica, perquè la UDL, recordem que Miquillado ja estava sancionat. Per què? Doncs el Sabadell ja està notificat, però ara té aquests 10 dies per presentar un recurs i el que... Bé... En aquest termini doncs, hi ha el partit entremig del Bilbao Atlètic i, per tant, Miquillado es podrà seure a la banqueta a l'Ezama i després començarà a córrer aquesta sanció. Simplement per comentar-ho breument, podem estar també de sort, que és la sanció mínima, són 4 partits, podrien caure de 4 a 12, no sé si creieu que seguiu pensant que el càstig és excessiu, si ens podem donar per satisfets amb aquests 4 partits... Davant l'amenaça que hi havia inicial de 10 o 11 partits, o 8, afirmo. Hauria afirmat, sincerament, després que vam escoltar a la roda de premsa i la que es va liar els següents dies, 4 dies em semblen bé, en aquest sentit. No? Sí, no, és just. Ell mateix ja se'n va arrepentir i bé, doncs quan t'equivoques ho has de pagar i merescuts. Javi. Sí, a ver, yo sinceramente yo pensaba que no, le iban a caer alguno mal, sinceramente. Yo lo doy más que por bueno 4. Sí, doncs donem per bo i Miquillado que podrà tornar a la banqueta, insistim, a mitjans d'abril aproximadament. Deia per aquí el Mengot que el Miqui porta més partits sancionats que gols al Sabadell des que és entrenador. El Jordi per aquí que dona per bona la sanció també, pel que s'anava dient. I bé, el Car, per exemple, preguntava per aquí si la directiva ja ha enviat carta a la federació pels arbitratges. Doncs hem començat amb arbitratges, amb el de Dena Wolf, i acabem amb arbitratges i aquesta sanció a Miqui Lladó. Javi Maiquez, moltes gràcies, com sempre, bon viatge aquest cap de setmana. Vinga, pues ánimo y a por los tres.
Doncs a veure si és veritat. Moltes gràcies. Gràcies al Javi, gràcies a l'Oriol Miralles, gràcies al Gerard Riera. Ando, moltes gràcies. Un plaer. Moltes gràcies. Una abraçada del Roger Manet, que l'hem tingut avui al control de so i a la realització. Demà a la una ens hi posem amb l'Hotel Suís, aquí a l'antena de Ràdio Sabadell. Que vagi bé. Bon dilluns. Adéu-siau.